Els trastorns de la personalitat parlem d'uns trets intensos i estables en el temps, que tenen el seu inici a l'adolescència i que es caracteritzen per un malestar emocional, per un deteriorament de la vida quotidiana, és a dir, de les relacions familiars, deteriorament convivencial a l'escola, les activitats extraescolars, en relacions socials i emocionals. Els trastorns de la personalitat els entenem i estan classificats en aquests moments en tres grans grups. El que seria el grup A, que està format pels trastorns de personalitat de tipus paranoide, esquizoide i esquizotípics. El grup B, que es compon dels trastorns de personalitat antisocial, límit, histriònic i narcisista. I el grup C, que inclou els trastorns de la personalitat evitativa, dependent i obsessiva compulsiva. En realitat, el criteri fonamental és veure quin és el diagnòstic més precís, perquè molts d'aquests nois i noies solen expressar-se mitjançant un patró de conducta diguem-ne, disruptiu o posicionista i un malestar clínicament significatiu. Per tant, hem de veure quin és el nivell de deteriorament en la convivència familiar, en les seves relacions emocionals, en el rendiment acadèmic, en el rendiment de les activitats extraescolars i, per tant, poder precisar si hi ha disfuncionalitat o no. I així mateix cal fer un diagnòstic diferencial. Amb el Gamma 7 hem obert més de 8.000 històries clíniques a adolescents i joves en aquests darrers 28 anys i ens hem especialitzat també en poder fer una orientació diagnòstica molt precisa. Disposem d'instruments tecnològics d'última generació i així mateix hem anat desenvolupant una xarxa pròpia d'equipaments assistencials que són, o en aquests moments són, de consultes externes tant a Barcelona com a Madrid, de centres de dia i de centres residencials que anomenem escoles terapèutiques, perquè aquest equipament innovador és alhora un hospital, una escola, una casa de colònies i una residència d'estudiants. Actualment el nostre equip està format per més de 200 professionals experts en adolescents i joves provinents uns del camp de la salut, som psiquiatres, metges de família, psicòlegs clínics, infermeria, també del món de l'educació, en aquest sentit professors especialitzats en estudis obligatoris i postobligatoris, però també del camp de l'esport i del lleure. En aquest sentit hi ha educadors socials, monitors de lleure, etc. Quin és l'objectiu? L'objectiu és poder fer un pla terapèutic individual, veure cada noi o cada noia quin serà el seu programa més adient i l'objectiu és que recuperi una relació convivencial satisfactòria tant en el context familiar com en el context escolar com en el context social.